la qüestió era fer un treball jo sol, bàsicament, de tancar-me en un quarto com a un xiquet que el deixes en el seu quarto envoltat de joguines. El que hem viscut i el que hem vist més val celebrar el goig sempre fugaç i no planyeres plaers perduts tot és efímer, tot delers i dolors no hi ha ningú. Thank you.